crec que és molt important aquest tipus d'ensenyament a la nostra ciutat i tenen tot el recolzament per part dels que ostentem alguna mena de responsabilitat. Per tant, jo us vull dir que tots sabem que en aquest moment és difícil el món laboral, que en aquest moment és difícil veure la sortida, però que no us desanimeu, que sigueu valents, que si heu set capaços de tirar endavant aquest curs, i estic convençut de que sí que heu set capaços de tirar endavant aquest curs i de tenir bones notes, que no us desanimeu, que continueu treballant, que continueu lluitant i que entre tots ens anirem en sortir. És el 16è any que existeix el PTT Olot, ara es diu PQP i PTT, Programa de Qualificació Professional Inicial, en la seva modalitat de Pla de Transició al Treball. Han començat, s'ha matriculat a prop d'una cinquantena d'alumnes, han passat per aquí, han acabat uns 40, més o menys, n'hem perdut per tant poc camí, però els que són aquí han arribat a bon port. Per l'any vinent continuarem oferint els mateixos perfils professionals, el de comerç, el d'hoteleria i el d'electricitat i mecànica. Tenim a fer les preinscripcions en aquests moments. En aquests moments tenim més de 60 alumnes preinscrits, és a dir, tenim més demandes que oferta, tenim 48 places, tenim una seixantena d'alumnes. Esperem que pel setembre els puguem donar resposta a la majoria d'ells. Avui estem en el sopar, diem, el sopar Festa de Colenda. Des dels seus inicis, donat que ja el perfil d'hoteleria s'ha fet el sopar, des de fa 16 anys fem aquest sopar, és una manera de demostrar, diguem-ne, el que han après els alumnes. I la millor manera és preparant i servint el sopar. Això pel que fa als d'hostaleria, els de comerç i atenció al públic fan la decoració, els records, els punts de llibre, la carta, tot el que seria l'ambientació. I en els últims 3 anys s'ha afegit els de mecànica i electricitat, que és el nou perfil que fa 3 anys que tenim, i que també mostren aquí el Miquel que han fet, el projecte que han fet. Són les làmperes, uns objectes de ferro que han fet, hi ha aquí de mostra, unes làmperes i clauers, bé, una mica demostrant allò que han fet durant tot el curs. La formació és un valor per tota la vida, o sigui, no cal pensar en què t'has de formar quan ets petit o quan ets jove, sinó que la formació és constant. En les etapes del sistema educatiu hi ha alumnes que a vegades, doncs, per les circumstàncies que sigui, tenen dificultat per arribar als llindars necessaris. I llavors, doncs, el sistema preveu camins que permetin fer prosperar en la formació i, en aquest cas, que lliguin amb el món, doncs, empresarial, amb el món econòmic, amb el món de la feina, del laboral, no? Llavors, els PQPs, els PTTs, són programes que tenen aquesta funció i que, per tant, fan una doble acció. La primera, reinserir en el sistema educatiu, per tant, més formació als nois i noies, i segona, preparar-los per un fet tan, diguéssim, necessari i elemental com és el món laboral. En números, nosaltres pensem que hi ha una oferta equilibrada a totes les comarques. Potser és veritat que alguna comarca, doncs, encara necessitaria algun pla de formació més, i amb el que hem d'anar afinant és amb les especialitats, perquè, per exemple, hi ha ofertes que queden desequilibrades amb oficis més masculinitzats o més feminitzats. Llavors hem d'intentar trobar equilibris i també vèncer la por als nois i a les noies, doncs, a fer entrades en oficis, doncs, que poden tenir un estereotip però que no tenen cap sentit. Jo crec que l'oferta és equilibrada i ha de ser-ho sempre més. Sí, l'empresa Grup Morera ha col·laborat ja de fa molts anys en poder donar una oportunitat amb aquesta gent, amb aquests nois, perquè crec que és molt important, doncs, que tinguin una visió pràctica, a més de la formació teòrica que els estan donant. En aquest any hem tingut l'oportunitat de tenir tant amb el sector d'hostaleria com el sector de comerç, i crec que per nosaltres és positiva, perquè també ens n'adonem que hi ha molta gent que s'està formant i cal donar una oportunitat a aquestes persones que, si són correctes i, doncs, la seva feina la fan correctament, poden donar fruit i pot ser al cap de, a la fi, un contracte. He après moltes coses allà. Aquest és el meu professor cuiner. Bueno, ells són bones persones. Sí, estic molt feliç, estic molt content. Sí. Bueno, per nosaltres és el segon any ja que hi col·laborem.
és la nostra manera d'ajudar-los, perquè d'altra manera no podem, i realment és una experiència molt positiva, ja que ells tenen moltes ganes d'aprendre, tenen ganes de fer la feina, i per nosaltres és una ajuda, ja que si no també hauríem de tenir una persona que ens fes aquestes tasques, i mira, una manera com una altra de poder col·laborar i que puguin tirar endavant, i a la llarga, si els podem donar feina, doncs molt millor, i això, i que molt contents. Un 8, 8 per ganes, o sigui, hem d'estar al tanto que surten d'escola, vull dir que els queda molt per aprendre, però que a la vegada el que els queda per aprendre ho supleixen amb ganes i amb actitud. Ja sigui a l'hora d'arribar puntualment, a l'hora quan estan a la feina, ganes d'aprendre, treballar tot el dia preguntant. Realment és molt positiu, tant per nosaltres com per ells. Contents. Nosaltres fem comerç i vam triar això perquè som la gent que no té l'ESO i és per seguir estudiant o per trobar feina. Em van agafar el petete i al final hem acabat aquí mig any, em sembla. Sí, mig any fins a arribar a les pràctiques, perquè després venen les pràctiques del matí i després cap al març així són les pràctiques de la tarda. Per les tardes tenim 225 hores i pels matins em sembla que el consum eren 180 i al manx érem 90 hores, més o menys. Sí, ho recomanem, és bastant fàcil, és només tenir confiança en tu mateix. I gràcies, us agraïm professors per tenir tanta paciència amb nosaltres. Àfrica ha triat un plat que es diu fisqueti, Honduras un que es diu tacos, aquí a Espanya un que és la paella i Romania el xec aperitiu. Volíem tastar a veure com eren en els altres països.